Ui! Moltes pica jo. Que costen un poquet d'encendre. Ui, algunes vegades se m'encendien més ràpid. Mira. Com un volcà de veritat. Un altre. A veure este. No, que això no crema. Això fa xispes, fa espurnes, però no crema. Però jo, de totes formes, no vull que estigui a prop. Ah. Com ho tens aquí de totes alhora? Espereu, primer fa espurnes, fa xispes. Mireu, veu com sí que fa xispes? Que veureu, ara. Bueno, ja s'han acabat les xispes, doncs ara... Ara, a veure què més fa el volcà. Oh! Què fa? Foc! Ole! Com és foc d'aquest volcà! Ese sí que està actiu, ese volcà. Ese estaría densita. Madre meva! Ese volcán entra en el lugar. Se va a quemar el techo. Y como se caiga la mesa. No. I foc, ara, del volcà. Ara, quan s'acabe el foc, perquè hem dit que mira, fa xispes, fa foc, i ara...